que volia donar les gràcies també a l'equip tècnic, a la regidora Dolors, el treball que s'ha fet també des de l'equip de govern per adaptar-se a aquesta nova realitat. Perquè la veritat és que no és fàcil, no és fàcil trobar-se en aquesta situació de crisi sanitària i tant des del punt de vista econòmic que també l'esforç que s'està fent per adaptar-se, per ajudar a tots els comerços, a tots els autònoms, com també a les associacions del poble, que crec que estan fent un paper important. S'ha limitat moltíssim la nova situació per activitats i per tant jo crec que és molt important que la corporació, en aquest cas en la votació d'avui, adaptem les ajudes a la realitat. I és el que estem fent dins de l'objectiu que ens marcarem per una aprovació d'una moció en el seu dia de que anàvem a derivar les ajudes per la via de concurrència competitiva, continuem en aquesta línia per adaptar-nos a la realitat.